Mira, està aquí mateix. No, jo el que deia això d'abans de posar molt èmfasi dels 0 a 3 anys. Jo no hi crec massa en això dels 0 a 3 anys. En tot cas creuria amb els 0 a 100 anys. O sigui, creuria que nosaltres hauríem de tenir una formació continuada. Això passa amb la gent que més ha estudiat. Ja poso així un exemple d'un metge, no? Un metge sempre estudia, no vulguis o no vulguis. Però aquí hi ha tota una classe social que als 15 anys, 16 anys, deixa, s'allunya d'aquest tema i ja està prou format, forma una família, tot té la família i aquests fills seus, als 15 anys, tornen a tenir una altra generació. O sigui, en poc temps van creixent aquestes generacions que no tenen aquest valor. De que sempre s'ha d'estudiar, sempre s'ha de ser ciutadà, sempre s'ha de llegir diaris o el que calgui. I això fa que hi hagi dos tipus de classe, uns que estiguen allunyats d'això i altres que no. Llavors, potser haurien de ser exigents aquí, o sigui, ser exigents en dir que com algú va buscar una beca perquè el seu nen, per exemple, les beques de menjador, que jo no és que inscric les beques de menjador, però sí de la manera que es fan, perquè molts van allà i com que la beca és el 50%, porten el nen el 50% dels dies. I ja està. Però clar, això és gratis, doncs li porto. No. Vostè què fa? Vostè què estudia? Preguntem-li. Quin esforç fa per inserir-se de la societat aquesta persona que porta el seu alumne allà? Llavors, si tots estudien, si els pares estudien, els fills estudiaran. Vindrà amb la mateixa cadena. Moltes gràcies. Alguna altra intervenció? Aquesta i l'altra, i tancarem aquí. No, allà baix. Aquí davant, aquesta senyora? No, és igual. No, ja que som aquí i després ja acabarem allà. A veure, jo només volia fer una reflexió al voltant de la idea aquesta que s'ha dit de l'important que és saber que l'educació desperti el desig d'aprendre en l'alumne. A mi em sembla fonamental, però crec que de vegades correm el perill de malinterpretar, és a dir, de quedar-nos amb la idea de dir si l'educació, si com els professionals i les famílies, els pares i les mares i tothom que estem implicats en un procés educatiu amb un nen, amb un jove, si li sabem despertar el desig, aquest alumne aprendrà bé i aprendrà millor. I és veritat, però jo crec que una cosa que ha d'anar absolutament lligada amb això és que aquest desig ha d'anar acompanyat d'una capacitat d'entendre que per poder aprendre s'ha de partir de la base que no se'n sap. I per tant s'ha de saber, hem de poder ajudar els nens a que entenguin, els nens i els adolescents, a que entenguin que no és tot si em motivo, aprendré i estaré contentíssima i tot serà molt fàcil, i profe, és que no em motives, és que l'anglès no em motiva, sinó que per poder fer aquest pas de m'ho diuen i jo ho aprenc, he de partir de la base que no ho sé i això no és agradable. I per tant hi ha un punt de principi de realitat, d'ajudar també els nostres alumnes, fills, filles, a que això forma part del fet d'aprendre i no és dolent. Aquesta capacitat de dir, necessito saber això, primer i principal perquè no ho sé, i vull aprendre-ho, i a partir d'aquí neix el desig. Vull dir, t'enamores d'algú perquè no el tens i el vols, i voldries tenir-ho, però primer perquè no el tens, si no... Allà, abans de l'última intervenció, ens quedarem una mica a mig camí. Stop, sí. Hola, soc mestra i agafo les paraules de l'Anna, aquesta mirada docent sobre els alumnes. A vegades aquesta mirada docent se'ns nega perquè de tanta motxilla que tenen aquests alumnes ens veiem impotents. Motivats, tenim molts mestres motivats. Dissabte, com ja sabeu, no ho sap molt bé, tenim el Congrés d'Educació Pública on hi ha més de 200 mestres, escoles que ho han fet des de la base i que estem construint un debat des de la base. Però és que no només som els mestres, és tot el que comporta al voltant de l'alumne. Jo puc estar, els mestres poden estar molt motivades, però si el meu company de serveis socials no hi és, si els bibliotecaris tampoc, no tirarem endavant aquesta educació. A vegades aquest ascensor jo el veig entremig de dos pisos.
Algun comentari per tancar Sí. a les intervencions d'aquí? Lligat amb el que dius tu, és que tot ha de ser molt permeable. Hi ha moltes escoles que tampoc són permeables a l'entorn, però és que els serveis socials tampoc ho són. També les escoles han d'aprendre de l'entorn, del comerciant, del veí, del que va pel carrer, de les entitats. I si totes les entitats de l'administració, de salut, d'ensenyament i de serveis socials també fossin tots molt més permeables, potser faríem una educació ciutadana global, que és el que hem de fer. I, evidentment, hi ha molts professors motivats, com també hi ha molts sanitaris motivats, com hi ha gent de serveis socials motivats, però ho hem de fer entre tots. Sí, mi comentari, simplement és molt interessant escoltar-vos i contestar la teva pregunta inicial de és tot l'educació? Quan us escolto penso que sí, que tot és l'educació, perquè aquí tots estem parlant com a mestres, com a pares, com a exalumnes, com una educació que ha de ser de tota la vida, i el que diu l'arquitectura al final és un bé públic, és una política però no està aïllada, i crec que és la que més s'alimenta de tota la resta. No, potser simplement per remarcar una cosa que ja s'ha dit, la importància del professorat. Jo crec que ho hem esmentat, però jo crec que no ho hem esmentat prou. La part fonamental del sistema educatiu sou els professors, les mestres i els mestres. És la part fonamental que permet que els estudiants aprenguin i que es formin i que progressin. En segon lloc, també s'ha dit, la capacitat dels centres d'organitzar-se, de tenir més autonomia, i això va lligat, l'Anna ho coneix molt bé, amb la capacitat, s'ha esmentat aquí, dels equips directius. Un bon equip directiu pot fer molta bona feina, o a la inversa, un mal equip directiu pot fer molt mal en una escola, i per tant no és un tema que hem treballat gaire en el sistema educatiu nostre, tu també ho coneixes. Hem d'apostar també per la formació dels equips directius, perquè siguin els millors possibles, perquè això té efectes directes amb la formació dels estudiants. I, evidentment, un model d'escola estable i una inversió suficient. Jo crec que amb aquests ingredients tan bàsics, si realment ens ho creguéssim, ja hi seríem. Jo crec que el problema que tenim és que no ens creiem que l'educació en aquest país també ha de ser una prioritat política. No ens ho creiem. En parlem molt, però finalment, en la política real no ens ho acabem de creure. Perdó per ser pessimista, però jo crec que és així. Més fets i menys paraules. Jo trobo que el que hi ha hagut aquí és un enriquiment de les coses que havíem dit i a més afegint coses que ens havíem deixat i es nota que hi ha un públic que sou educadors, pares, mares o mestres o docents. Jo sí que vull aprofitar algunes de les cosetes que s'han dit, una perquè a més tenia un encàrrec, ahir vaig estar amb directors d'escola i em van dir parla de la burocràcia, i ho has tret tu també com a exdirectora de centre, i digues que ens hem passat el mes de setembre, tot el mes de setembre, fent papers. Ens hem passat tot el mes de setembre fent papers. Això és d'una ineficiència brutal. I parlem molt de metodologies educatives, però hauríem de parlar més també de sistema i de model de governança de sistema. I tenim un sistema encara molt centralitzat, que s'ha de descentralitzar, molt controlador, que ha de deixar de controlar tant. I els models educatius que funcionen són aquells que precisament el que fan és donar suport, donar autonomia, capacitar amb allò que es pugui, i aquí no, encara és un model molt burocràtic i centralitzat. En quant a l'educació en valors, és que jo em pregunto, aquí és veritat que ha començat el debat amb un cert utilitarisme de l'educació, i que hi ha de formar persones, i penso que és el fonamental. El primer paper de l'educació és formar persones i donar oportunitats a tots. I a més l'educació és això, és al llarg de la vida, també s'ha dit. Hem d'anar ampliant aquest concepte d'educació des del zero fins al final de la vida, perquè a més és un repte encara en aquest país, tot el que és l'educació permanent, etc.